Als nostres llars hi entrem multitud de productes pel consum diari. Pràcticament tots són resultat d'un procés on ha intervingut la química, i a tots ells encara els esperen nous processos on la química hi continuarà present. N'hi ha en format sòlid, líquid o gasós, o venen empaquetats en diferents formats, des d'una caixa a una bombona o venen canalitzat. El que sí és segur és que tots ells generen residus. A partir d'aquest moment és quan és més necessària la química. El gas butà, a l'entrar en combustió, s'acaba convertint en CO2 i aigua. L'aigua va cap al clavegueram per acabar en una depuradora, on per accions físiques i químiques com l'oxigenització i la ozonització, entre d'altres, la tornen apta per a la introducció en el medi. El plàstic, també per processos físics i químics, es pot tornar a utilitzar per moltes funcions, des d'una samarreta de vestir fins a una carcassa d'un superordinador. La cel·lulosa es recicla per formar part d'un altre producte que la incorpori. En aquest procés, la química hi és present, oxigenant-la i clorant-la per blanquejar-la. L'alumini es pot reciclar i es pot utilitzar per llaunes, mampares a dutxes o radiadors. El vidre també es pot reciclar, entrant a formar part de noves barreges amb matèries primeres, per tornar a fer ampolles o modificant les proporcions dels components per donar-li altres utilitats. Però perquè tot això sigui possible, s'ha d'iniciar el procés correctament. Si no, els processos químics incontrolats que s'inicien poden afectar el medi ambient. Actituds com aquestes poden desencadenar processos de magnituds insospitades, afectant animals i medi ambient en un llarg període de temps. I què passaria si ens donéssim l'oportunitat de fer les coses ben fetes? Doncs, entre d'altres, que donaria més protagonisme a la química. Reprenguem la història on érem abans, el boom verd. A partir d'aquí, totes aquestes deixalles inicien el camí cap a donar-nos un nou servei. I en aquest procés, la química hi té un rol molt important. Per recuperar l'oli, el primer que s'ha de fer és un anàlisi químic, per veure si serveix com a lubricant o passa directament a biocombustible. L'alumini té un procés de recuperació eminentment físic, fosa, retirada d'escòria i modelatge. Per donar-li noves prestacions, com el marc d'una finestra, el canó d'una escopeta o la llanta d'un cotxe, s'han de fer nous aliatges. El vidre rep un procés de triatge i tèrmic. El vidre vell es barreja amb cal, òxid de silici i hidròxid de sodi, i amb altres elements metàl·lics es modifiquen les seves característiques. Aquestes caixes difícilment podran ser llibres, doncs la cel·lulosa cada cop que es recicla perd propietats. Ara bé, reciclant-les crea matèria primera vàlida com a aïllament o com a contenidor per material fràgil. El plàstic es recicla per un procés químic. Introduint-li nous elements, podem modificar les seves qualitats per fer un producte diferent. Per exemple, d'una ampolla d'aigua es pot fer una samarreta d'esport. En el reciclat del plàstic podem trobar-hi també un component social afegit molt significatiu, que ens pot aportar altres sensacions positives. I que no es pensi que per fer aquest vídeo s'ha actuat en contra del medi ambient. L'oli en cap moment ha arribat al clavegueram. S'ha portat a la deixalleria, igual que les llaunes, l'ampolla i les caixes de cartró.